Benvingut al forn del carrer Girona 118, que té 110 anys d'història ja. L'Ajuntament ens va posar una placa al carrer amb el reconeixement de tots aquests anys del servei a la ciutat, i el forn ha continuat sent artesà sempre. Va fundar el senyor Climent Campdepadrós Satorres. El local era d'Antonio Olivaró, i després aquest senyor, el senyor Climent Campdepadrós Satorres, li va posar al forn el nom de la seva filla, que es deia Concepció Campdepadrós Bartomeu. Aquesta noia, per circumstàncies de la vida, va morir. El forn va tornar a passar el nom del seu pare, Climent Campdepadrós Satorres. Al cap d'uns anys, el senyor Climent Campdepadrós li passa al forn el que era el meu pare, Joaquim Cusialls Gisbert, i a la seva dona, que era la meva mare, Maria Germà Cervera. Des d'aleshores, nosaltres érem molt petits, vàrem començar aquí, i tant la meva germana com jo i els meus pares vàrem continuar aquest forn. Al fer-se gran, ja els meus pares es van retirar i el forn el vàrem continuar. La meva germana Conxita Cusialls Germà, i jo, Josep Cusialls Germà. Aleshores, fins ara. Aquí, des d'un principi, els avis van començar a fabricar el que feien els forns, pa i coca de forner. No hi havia res més. Després, amb el temps, ja es van anar fent croissants, enciamades, i els pans encara es treballava tot a mà. Després ja es va tindre l'ajuda de la maquinària, perquè els treballadors no acceptaven estar 15 hores als forns com si estaven abans, i es va modernitzar una part, 50% amb aquest forn, que és la part antigua, i 50% és la part moderna, i s'han fet tota classe de pans, pans antics i pans actuals. Aquest forn és el forn que millor cou, és el finó que fa el pa millor. Això és indiscutible, això no ho pot discutir ningú. Ara, no es pot tindre, perquè és antieconòmic totalment. Necessites un especialista de pala, necessites un especialista, i actualment ja no n'hi ha. Les persones que eren especialistes han anat morint, i ara la joventut ja no en sap. Per això en queden tan pocs a Barcelona. Nosaltres hem conservat les coses antigues, però hi ha un moment que els fills no volen continuar, doncs ho tenim que deixar. Jo ja vaig fer 70 anys, he esperat molt, la meva germana 68, i doncs aquí acabem, nosaltres, el 30 de juny del 2016.